Moltes gràcies, Agnès, ha estat tremendament amable i més oportuna introduint la figura de Rovira Virgili, perquè penso que és un referent indispensable per tots els tarragonins demòcrates. Per molt que algú intenti esborrar la seva memòria i el seu nom a determinats llocs. Us vull agrair a tots la vostra amabilitat d'estar aquí avui. En la meva època em dèiem tenir bones vibracions. No sé ara massa bé com sentiu, és una paraula una miqueta passada de moda. Però hi ha una cosa que hi ha a l'ambient, hi ha un desig compartit, un anhel que va molt més enllà la presentació d'un cap de llista. És un anhel d'il·lusió, de saber tots que estem al començament d'una cosa que pot acabar sent molt important. I ens trobem aquí avui gent normal, tarragonins que ens emocionem amb els nostres clubs esportius, amb els nostres músics, amb els nostres literats, amb els nostres esportistes i amb els nostres colles de castells, que tenim quatre, que ho fan prou bé. I que patim també quan els nostres pateixen. Patim quan el botiguer de baix a casa ha baixat la persiana per sempre, o quan el veí, o l'amic, o el familiar ens ha de deixar per no guanyar la vida lluny d'aquí. I és de bona persona alegrar-nos dels èxits dels altres. I és de bones persones també patir amb els altres. Però més enllà de ser bones persones, jo vull apel·lar al sentit cívic republicà, sentit cívic de preocupar-nos pel que és comú. I això ens ha de fer que sentim orgullosos de la nostra ciutat, perquè és meravellosa, pels monuments, per les pedres, pel paisatge, però sobretot per les persones amb qui convivim. La nostra obligació cívica és fer tot el possible perquè tothom tingui l'oportunitat de viure amb dignitat i perquè qui es marqui els objectius vitals més alts, més difícils, tingui instruments per aconseguir-ho. I per això, precisament, em presento a l'alcaldia de Tarragona, per canviar les coses a favor de les persones. Vull un ajuntament que ens permeti fer la transició cap a la república que volem, cap a la Catalunya del benestar i de la igualtat d'oportunitats. Hi ha qui diu que no hi arribarem, que com a país no hi arribarem i que encara que ho fessin, Tarragona seria una excepció. Diu de nosaltres que som una ciutat conservadora, quasi bé reaccionària. I en manca d'arguments més profuns, ens repeteixen la cançoneta que som una ciutat de militars, de capellans, de funcionaris, de monges, etc. No cal que ho digui gent de fora perquè ho diu gent d'aquí. Ho diu que hi ha minoria complexada que no pren les lliçons de la història i que és incapaç de reconèixer que en tots els fronts democràtics, que en tots els moments decisius pel nostre país, Tarragona ha estat a primera fila. I us convido ara a fer un exercici de memòria. El que recordeu com la mort de Franco va suposar una gran il·lusió democràtica? Segur que va fer coses mal fetes, o no va fer prou ben fetes, si no avui no manarien una altra vegada els franquistes. Van fer coses molt importants, molt. L'organització dels partits i sindicats democràtics, institució de la Generalitat, normalització del català, reconeixement del dret al divorci i l'interrupció de l'embaràs, derogació de les lleis feixistes que estigmatitzaven les persones homosexuals i, esclar, la recuperació dels ajuntaments democràtics. Canvis que van provocar un avenç social innegable i que van ser el resultat de l'acció dels ciutadans. No podem oblidar que la Cort Madrilenya suposava aquests canvis. Tarragona hi va ser, en aquests moments, i van ser a primera fila. Tarragona va contribuir activament a totes les lluites cíviques de l'època, des de les manifestacions de l'Assemblea de Catalunya i la Marxa de la Llibertat, fins a les grans vagues del metall, de la construcció, de la química o de la universitat. De la mateixa manera que ara, Tarragona ha participat massivament a l'enorme mostra de civisme i desig de llibertat que ha estat la Via Catalana. I amb això van arribar l'any 79 les primeres eleccions municipals. Van donar una incontestable victòria a les forces democràtiques. 21 regidors entre el PSC, SUC, CiU, candidatura per la participació dels veïns i Esquerra Republicana de Catalunya. Davant dels franquistes reformistes, l'UCD, que només van tenir 6 regidors. 21 regidors per la democràcia, 6 pel reformisme i 0 per l'Aliança Popular, que anava
sota la coalició, el nom Coalició Democràtica, amb uns partits de llarga tradició democràtica com els mateixos. Franquistes 0, Forces Democràtiques 21. D'aquí va venir els canvis de Tarragona, com la dignificació dels barris, la recuperació de la nostra cultura tradicional i popular, o la creació de la Universitat Rovira i Virgili. Catalunya sencera va canviar, i va canviar millor. Però és cert que hem hagut de pagar un peatge molt alt per aquest canvi. La solidaritat entre pobles, entre territoris, que havia de donar instruments a les autonomies més pobres perquè es dotessin d'eines de prosperitat, es va convertir ben aviat en un drenatge dels nostres recursos econòmics, no per ajudar a qui més ho necessitava, sinó per crear un model basat en el subsidi etern i en els grans negocis de determinats oligopolis que a través d'infraestructures sobredimensionades, a través del negoci barra estafa de la construcció indiscriminada, han fet ric uns quants mentre ensorraven la majoria de la població. Les velles famílies polítiques del franquisme tornen a tenir el poder econòmic i polític i estan tancant precipitadament totes les finestres de llibertat que vam obrir amb tant d'esforç. I quan parlem de finestres de llibertat, podem parlar també de finestres de dignitat i de respecte. Ens volen reclosos, silenciats, muts. Estan intentant acabar amb el model convivencial que hem desenvolupat a partir de les escoles. I els atacs es succeeixen al propi Principat, al País Valencià, a la Franja i a les Illes. Els atacs al català, com els atacs a qualsevol llengua des d'una posició institucional de superioritat, només té un nom. Això és un genocidi cultural. Però si a finals dels 70 vam ser capaços d'un gran canvi, ara ho hem de tornar a fer. Serem nosaltres els que farem possible la República Catalana. I que ningú s'equivoqui, Tarragona tornarà a estar a primera fila, a capdavant. Ho vam fer el 79. Ja ho havien fet l'abril del 31, quan aquesta ciutat va demostrar que veritablement som una ciutat de treballadors i de catalanistes. I vam donar una incontestable victòria als partits republicans. Malgrat el que ha dit l'Oriol que la nostra opció, l'única, és el referèndum, vull fer memòria d'una cosa. L'any 31, les eleccions municipals van esdevenir inesperadament unes eleccions plebiscitàries. Van provocar un canvi de règim. Compte que les eleccions municipals del 2015 poden tornar a esdevenir plebiscitàries. I cuidats a la cita, de nosaltres depèn que així sigui. I arribat a aquest punt, us vull fer una pregunta. Us fa por el canvi? El canvi és el motor de la història, la palanca d'impuls social. I ara tenim el privilegi de ser protagonistes d'un canvi profund, que neix de les exigències democràtiques de la ciutadania, exigències de major transparència i de reconeixement dels drets individuals i col·lectius. Aquest horitzó de canvi s'articula al nostre país a través de l'exigència del dret a decidir, a través de l'objectiu de crear un estat que ens sigui útil per fer una cosa tan senzilla com viure amb dignitat econòmica, social i cultural. El canvi s'ha de fer por? Però ja estem fent el canvi. Perquè el nostre canvi té un cognom. El nostre canvi es diu independència. I alhora, el conjunt de la societat també està canviant, al ritme d'un canvi tecnològic trepidant. Manuel Castells ha definit la nostra societat com una societat en xarxa. Els fluxos d'informació, de serveis i mercaderies s'intercanvien amb una immediatesa que no té res a veure amb cap model productiu anterior. I en aquesta lluita, com a ciutat, ens hem de situar. Les ciutats que vulguin ser nodes amb suficient energia com per brillar, hauran de fer a partir de l'autoreconeixement i de l'ús intel·ligent de les seves pròpies potencialitats. I només tindrem suficient energia per brillar si som capaços de treure forces a partir d'allò que som, una ciutat catalana, històrica, acollidora, convivencial, que estima la cultura, la creativitat, el paisatge, si som capaços de créixer amb harmonia amb el nostre entorn, amb els nostres boscos, amb els nostres camins, amb les nostres pedres, amb els nostres pobres rius, amb les nostres platges i amb la mar.
i si som capaços d'establir complicitats amb totes les ciutats i pobles de l'entorn i aprofitar totes aquelles coses en què som complementaris. Hem d'exercir el paper actiu de capital. Això implica mirar més enllà del terme municipal a l'hora de dissenyar i desenvolupar estratègies de futur. Implica anar al davant, comprometre's i fer comprometre els altres, ser generosos però no ser pusil·lànims, ajudar a avançar els altres sempre que no sigui a costa dels nostres drets i serveis. Que Tarragona sigui la capital de la segona àrea metropolitana de Catalunya no és només una oportunitat econòmica, sinó que ens obliga a exercir amb força el paper del motor de la descentralització política i administrativa de la futura República Catalana. Tenim l'obligació de treballar perquè Catalunya no tingui un cap gran i un cos petit. La volem proporcional. I us asseguro que arreu del país aquesta visió s'entén i es comparteix. La veritat és que ara mateix Tarragona, com la resta de Catalunya, viu ofegada. Els obstacles que ens posa un estat que juga en contra nostra s'enfronta al dinamisme de les persones del territori i ens ha conduït a un desgast que ja fa temps s'ha convertit en desencís i en conformisme. Em dol profundament sentir, davant l'eternització de determinats problemes, expressions com que Tarragona no té remei. I tant que en té de remei. Per això he dit repetidament i ara reitero, per si algú no ho ha sentit, que em presento a l'alcaldia de Tarragona per canviar les coses. No em conformo en treure alguns regidors, ni en fer allò que es diu entrar a l'Ajuntament, com qui entra al llit dels déus, ni en treure el màxim profit dels nostres resultats per fer possible que un altre governi. No, em presento a l'Ajuntament per fer possible el canvi que Tarragona necessita. Hem de canviar aquest Ajuntament dividit en àrees compartimentades, amb una estructura administrativa ineficient, que en moments com els actuals, en els que la gent es desespera per guanyar-se la vida, tarda mesos en concedir llicències per obrir nous establiments. Hem de canviar aquest Ajuntament, allunyat de la ciutadania, allunyat del sentit de la història que se sorprèn quan la població es despidà de les processons. Condueixen en contradirecció i es pensa que són la resta de gent que estan equivocats. I volem treballar amb els ciutadans i amb les entitats. Volem compartir objectius i responsabilitats. Tenim enormes reptes que només superarem amb èxit a partir de la corresponsabilització entre l'Ajuntament i la ciutadania. El que volem és fer la revolució del sentit comú. I volem un Ajuntament sense regidories de primera i regidories de segona. Volem que treballi transversalment, cooperant. I volem que la regidoria de joventut no sigui una regidoria a mig camí entre l'assistència i l'entreteniment. Volem la perspectiva i la implicació dels joves en tots els àmbits de decisió. Quan massa la noia em va dir que estava farta de sentir que la joventut és el futur i tenia tota la raó. La joventut és el present, un present que mereixen i se'ls nega, i nosaltres tenim l'obligació de canviar això. No els volem un racó, els volem i els necessitem enmig de totes les decisions polítiques. Necessitem, com a societat, la seva empenta i el seu coneixement. I també necessitem, esclar, els recursos que l'Estat ens treu per poder implementar les polítiques socials que es mereixen. No pot ser que les entitats que treballen amb persones amb discapacitat hagin de caminar per la corda fluixa perquè no tenen recursos. Ni que no puguem donar suport a la nostra gent amb dependència, ni que se subhasti a la gestió de les llars d'infants al millor postor, ni que es tanquin escoles i plantes d'hospital. Hi ha massa patiment entre els nostres perquè mirem a un altre costat. Tarragona no és l'excepció estranya que la dreta rància ens vol fer creure que és. Tarragona pateix, com la resta de Catalunya, l'acció de les institucions extractives de la capital de l'Estat, que lluny de crear riquesa, el que fa és prendre les altres per engreixar-se a ells. I no parlo de coses que no conec. Parlo de coses que passen a mi i que malauradament us deu passar a vosaltres. També el meu cercle més íntim, hi ha hagut persones que m'estimo que han tardat tant de temps en cobrar els ajuts per la dependència que aquests han arribat quan malauradament ja no feien falta. També hi ha gent que m'estimo que ha de deixar el país amb una criatura d'un any, bastantint, pena per Europa. També hi ha gent que m'estimo que té dificultats per tenir una feina que li duri encara que estigui disposat a fer 14 hores diàries.
També hi ha gent que m'estimo, que he vist el seu sou i els seus drets laborals retallats diversos anys consecutius. També hi ha gent que m'estimo, que ha perdut la feina amb 58 anys, sense possibilitats de recuperar-se, allò que diuen al mercat laboral, on aquesta persona hi estava des de 14 anys. No és el meu cas excepcional, ho sé, però us asseguro que no cal que vagi massa lluny a buscar exemples. Vull dir-vos que la gent d'Esquerra no es presentem a les eleccions municipals ni a Tarragona, ni diria que enlloc, per fer prevaler una ideologia. Ens presentem per fer que s'imposi el sentit comú. Després de 30 anys d'aprovar-ho tot, de totes les maneres possibles, ha estat impossible lograr l'encaix de Catalunya dins l'estat espanyol. L'activitat legislativa del Parlament de Catalunya és habitualment obstaculitzada a través d'altres lleis d'àmbit estatal o de recursos d'inconstitucionalitat que en darrera instància han de resoldre uns tribunals descaradament polititzats, sempre en favor del govern espanyol de torn. Estem parlant d'atacs al nostre esport i a la nostra escola, al nostre comerç i al nostre camp, a la nostra indústria i a la nostra pesca. I un ajuntament no pot actuar d'esquena a això, i menys l'ajuntament d'una ciutat amb la importància simbòlica de Tarragona. Per això farem la revolució del sentit comú. I vull parlar d'una cosa tan corrent com el treball. Sense feina és impossible la dignitat personal. I volem que aquests sectors, amb més vitalitat, amb més muscle, continuïn creant llocs de treball. La nostra química del port, amb tot el conjunt de petites empreses industrials i de serveis que es mouen al seu entorn, són dos pols de creació de llocs de treball. La química viu preocupada de la pèrdua de competitivitat que li suposa que l'estat espanyol fixi l'energia més cara d'Europa, per major glòria i enriquiment de determinats oligopolis. D'altra banda, el vergonyós estat de les infraestructures viàries que pateix la nostra ciutat és una de les majors dificultats per a l'activitat industrial i logística. En matèria ferroviària, Tarragona és un catàleg de despropòsits que afecten tant el tràfic de mercaderies com els desplaçaments de persones. Podem començar parlant pel Coll d'Ampolla, de la via única entre Vilaseca i Vandellòs. Continuar pel retard i l'indefinició crònica del corredor mediterrani. Continuar pel fet de tenir l'estació d'alta velocitat a 20 minuts de la ciutat. Continuar pel mal estat de l'estació de Tarragona, que no permet ni l'accessibilitat de persones amb mobilitat reduïda ni l'accés de trens regionals moderns. Continuar per les solucions provisionals com el tercer fil, que es poden convertir en definitives si no recupera la línia de l'interior. Continuar per la necessitat de tenir un servei de rodalies que ens ajudi a consolidar l'àrea metropolitana de Tarragona. I per acabar, veig com es posposa in eternum, ja en parlava com diria Virgili, l'alliberament de la façana marítima, el qual estem a favor sempre que no sigui un espai per noves construccions i serveixi per reforçar l'anella verda en tots els valors que representa. Per carretera tenim la 27, que hauria d'unir Tarragona a Montblanc i que de moment no porta enlloc. Un ajuntament no es pot conformar amb incompliments històrics, successius i acumulats del govern de l'Estat. L'experiència ens demostra que per aquest camí no ens en sortirem. Ens cal una república catalana que possibiliti una nova conformació dels serveis viaris i que afavoreixi l'equilibri territorial, la prosperitat econòmica i la mobilitat de les persones. Però Tarragona et genera molta més activitat que les grans empreses. El turisme ens ofereix molt de camp per córrer si seguim aprofundint en el canvi estratègic impulsat a l'anterior legislatura, quan Esquerra vam tenir aquesta responsabilitat de govern. La nostra identitat, el patrimoni, diversificació de l'oferta i la complementarietat amb el territori són les claus per un model turístic de ser complexat i de qualitat. Un model al que hem de dotar d'òrgans de gestió eficaços, en els que participi l'administració de la mà de la iniciativa privada i de la universitat. Tenim una oferta comercial àmplia però desequilibrada en favor de les grans franquícies i cadenes. Si bé és cert que aquestes marques tenen capacitat d'atracció, també ho és que és el petit comerç qui genera més llocs de treball, que sobretot és qui contribueix a diferenciar la ciutat, a fer-la molt especial, a donar-li identitat. La pressió del govern espanyol per aplicar mesures de liberalisme radical en relació a implantació d'establiments de liberalització d'horaris ha causat estralls en el petit comerç de les comunitats que l'han aplicat. Com és l'exemple de la Comunitat de Madrid, el lloc on s'ha portat més lloc de treball al comerç, per culpa de mesures ultraliberals.
però només ens lliurarem les imposicions i amenaces quan tinguem un Parlament amb capacitat per legislar sense l'espasa de Damocles constant dels recursos d'inconstitucionalitat. Des de l'Ajuntament tractarem el govern, el comerç, com el sector estratègic que entenem que és, per ajudar-lo a obrir-se les noves demandes i enfrontar-se amb èxit al canvi tecnològic que tanta incidència té en el canvi d'àmbits de consum. I volem Tarragona per les persones, per ser viscuda, per ser sentida. En un futur molt pròxim, la salut de les ciutats, un concepte lligat a l'educació, a la seguretat, a la sanitat, a la mobilitat, a la qualitat mediambiental, a la convivència, als espais públics de qualitat, serà determinant perquè algunes ciutats esdevinguin referents. Les nostres possibilitats de futur passen per tenir una ciutat saludable, on s'hi visqui bé, perquè una part molt important de l'activitat econòmica postindustrial s'ubicarà a partir de valoracions basades en la qualitat de vida. Necessitem una ciutat responsable mediambientalment, amb criteris de sostenibilitat i de justícia ambiental. Per això és tan important recuperar amb tota la plenitud i energia el projecte de l'Anella Verda. L'Anella Verda suposa preservar l'entorn de Tarragona, impedint-hi la construcció en aquest espai, posant en valor els recursos paisatgístics, protegint la flora autòctona, recuperant camins, promovent activitats econòmiques lligades al turisme de natura, familiar i de qualitat. S'han cobert alguns dels objectius inicials que Esquerra va promoure estant al govern, però cal recuperar l'Anella Verda com a aposta central i de qualitat pel futur de la ciutat. I em pren com una obligació inajornable, perquè d'això portem un retard històric posar la cultura en el centre de les estratègies de ciutat. L'aposta per la cultura és l'aposta pel futur, per la qualitat de vida i per lloc de treball en sectors emergents. Poques ciutats tenen els recursos per exercir el lideratge com té Tarragona a nivell regional i en alguns casos nacional. Com a punt fort, la Universitat Rovira i Virgili, el patrimoni monumental, les realitats docents consolidades com l'Escola d'Art i el Conservatori de Música, la vitalitat de la cultura popular, l'excel·lència d'alguns artistes, el dinamisme dels agents, autors i actors emergents. Volem girar com un mitjó la gestió de la cultura de la ciutat, allunyant-nos del dirigisme municipal. Volem treballar de la mà dels agents culturals de la ciutat i aprofundir en la col·laboració pública i privada, institucional i ciutadana. I permeteu-me que m'aturi un moment a la Universitat Rovira i Virgili, perquè està la institució que ha contribuït a canviar la ciutat, a generar coneixement i sobretot a generar intercanvi de coneixement. Gràcies a la universitat hem gaudit de les millors aportacions forànies que han fet de Tarragona una ciutat més culta. La universitat ha lligat el territori i l'ha fet compartir objectius. Necessitem encara més la universitat. La necessitem en el desenvolupament de plans estratègics i necessitem per fer la ciutat de les pròximes dècades. Tenim a l'horitzó oportunitats i amenaces mediambientals, turístiques, energètiques, urbanístiques, socials, a les que hem de fer front des d'una intensa col·laboració i des d'una perspectiva cultural, és a dir, des d'una perspectiva convivencial i no només productiva. Necessitem més equipaments culturals, començant, sobretot, per biblioteques. Som una de les ciutats catalanes amb un mapa de biblioteques més deficient. El pla de biblioteques i la conversió dels centres cívics en centres culturals de proximitat amb la intervenció dels veïns en la seva gestió facilitarà la generació de la cultura des de la base i l'intercanvi d'iniciatives culturals entre les diferents zones de la ciutat, contribuint a la creació d'una cultura compartida. Si la distància física entre centres i barris és difícil de trencar a curt termini, la distància cultural sí que la trencarem abans. Per això volem ser una ciutat educadora. Necessitem fer-ho. Necessitem tenir un projecte compartit de ciutat si efectivament volem exercir un paper capdavanter amb la futura República Catalana. Tenim les vostres mans canviar la ciutat. El present ja no ens serveix. Només podem fer dues coses, o mirar enrere o mirar endavant. I esclar, ens cal mirar endavant. Ens cal fer el salt a la participació dels ciutadans en la gestió de la ciutat, la participació dels ciutadans en les grans decisions de ciutat,
la participació dels ciutadans en els plenaris i les comissions tècniques, la participació dels ciutadans en l'elaboració dels pressupostos municipals. I ens cal també transparència, l'accés dels ciutadans a totes les actes. Internet ens ho facilita. De manera extraordinària, l'accés als actes dels plens i les comissions tècniques. Aprofitem les possibilitats que ens dona la tecnologia. Com volem que la gent participi en política ciutadana si no donem a conèixer allò que es diu i allò que es fa? Aquests són els 5 eixos en què es fonamentarà la nostra obra de govern. Fomentar les polítiques adreçades a la creació d'oportunitats vitals, de llocs de treball sostenibles en el temps i a millorar la vida de les persones. Volem els serveis sanitaris, educacionals i assistencials que ens mereixem. Entre d'altres, un hospital de la categoria i una ciutat com Tarragona es mereix. Volem exercir el paper de capital i motor del territori, en un país menys centralitzat, amb l'objectiu clar de fer compatible el creixement i la construcció de les infraestructures que necessitem amb la sostenibilitat i la justícia ambiental. Canviar l'organització de l'Ajuntament, fer-la més àgil, més sensible, obrir les portes a la corresponsabilització dels ciutadans en la gestió de la ciutat. Volem posar la cultura al centre de l'estratègia de ciutat, la cultura com a oferta, com a instrument de creixement personal, com a possibilitat laboral i com a marc convivencial. I això, amb acabar, que us digui que amb orgull de gran ciutat, ciutat històrica, me llevem moltes vegades cites, algunes molt antigues, que grans personatges han fet de Tarragona. Són cites que sovint fan referència a la bellesa de l'indret, a la bondat del clima, perquè de manera general criden, conviden a l'indolència. Però ara no és el moment per la indolència, ni per la contemplació, ni pels passejos al capvespre a la Punta del Miracle. És l'hora de l'atreviment, és l'hora de la decisió, l'hora de lluitar per allò que tenim a tocar, però que podem perdre si no espavilem. I deixeu-me fer una cita gens nostrada, una cita universal, escrita d'un filòsof, Immanuel Kant, i escrita a finals del segle XVIII. Kant abocava per la defensa de la raó, però no una raó entesa com un exercici teòric, sinó com la raó portada a l'acció, la raó alliberadora de dogmes i de constriccions, la raó com a portadora de felicitat. Kant ens deia, la majoria d'homes, malgrat que la natura els ha llibrat des de fa temps de ser guiats pels altres, es mantenen gustosament sota aquest guiatge tota la vida a causa de la peresa i de la covardia. Per això, als altres, els és molt fàcil erigir-se en tutors. L'home és el culpable de la seva incapacitat, perquè no li falta intel·ligència, sinó decisió i valor. Jo us dic, atrevim-nos doncs, atrevim-nos a canviar Tarragona i atrevim-nos a crear la República Catalana i atrevim-nos a aprofitar l'oportunitat històrica que ara tenim. Visca Tarragona i visca la República Catalana! Paciència, molta habilitat. Però si sembla abans de tancar, que tenim molt de gros. Va bé?